se si ne perdano il cambio. Está el millor. No pot tenir. Està que no està tan prim com això. No. Està prim però no tan poc. Està del fes. Està bé. Estava de puta mare, tio. Vai, Està sec, no quedem sec, està bé. Està sec de què, Està bé, home. Està coixo, de la mà. No. La té fotuda. La dreta, la mà dreta la té fotuda. No? Bueno. Ara, home. Això ho han fet ahir en el porro, esto que no saben abrir la porta, home. Tanca Rensen! Eso nada. Antes que no cabía...